començar aquest premi fa 10 anys amb un objectiu molt clar, que era estimular l'esperit emprenedor en els estudiants. La veritat que estem molt contents que després de 10 anys hagi anat creixent, cada vegada siguin més les candidatures que arribem, i ara hem desdoblat inclús el premi amb la modalitat idea i la modalitat empresa, de forma que premiem gent que només el que els demanem és que presentin una idea i que aquesta idea serveixi perquè potser en el futur algun dia puguin ser empresaris. No és obligatori crear l'empresa. I per això tenim l'altra modalitat, que sí que hi ha d'una empresa ja feta, que porti només màxim 2 anys d'existència, perquè creiem que és una etapa on els empresaris joves necessiten ajuda per estimular i per créixer. Barcelona és la ciutat europea on es cometen més robatoris de motos, per tant he ideat un candau biomètric intel·ligent. Què vol dir això? Doncs és un candau que funciona amb la teva empremta dactilar, per tant no és necessari ni de tindre una clau ni de memoritzar qualsevol codi, i a més utilitza el concepte d'Internet of Things materialitzat en 3 característiques. En primer lloc, rebre alertes instantànies en el teu telèfon mòbil en cas de que algú estigui intentant forçar el teu candau. En segon lloc, l'ús compartit entre usuaris. I en tercer lloc, la geolocalització en tot moment del candau i la motocicleta. Volt Charging és un carregador d'última generació. Es tracta d'un carregador wireless, que completament sense cables, i volem que revolucioni el mercat. Els 10.000 euros els dedicarem primer a pagar el vídeo de la campanya de Kickstarter, que començarem a principis de desembre. I a més ens servirà per pagar també una factura pendent que tenim del prototip que hem desenvolupat. Per tant, aquests diners ens aniran molt bé.